Molt bon vespre, senyores i senyors. Benvinguts a una nova edició de l'especial Tercera Divisió i Regional Preferent del programa Fora de Joc de Canal 4 Televisió. Avui, com cada dilluns, tindrem una nova edició on veurem un resum d'un partit de tercera divisió que va ser el que va enfrontar Ferriolense i Unió Deportiva Ibiza i el partit de regional preferent entre Sant Jordi i Campos. I el nostre convidat d'avui vespre serà en Gavi Llull, entrenador del Sant Jordi. Gavi, molt bon vespre i gràcies per haver vingut. Hola, bon vespre. I això serà el menú que tenim avui i ja podem començar a veure resultats i classificacions tant de la tercera divisió com de la regional preferent. Jornada 24 a la tercera divisió amb els següents resultats: Poblense 5, Collerense 0, Binissalem 0, Folaní 0, Ferriolense 0, Eivissa 4, Ibiza Sant Rafel 2, Esporles 2, Son Cladera 0, Constància 0, Santa Catalina Atlètic 1, Mallorca B 1, Manacor 0, Platges de Calvià 1, Santanyí 3, Petra 1, Alcúdia 1, Llosetense 1 i Mercadal 2, Cerverense 0. La classificació queda de la següent manera. Ibiza líder en 57 punts, 55 pel filial mallorquinista, el Poblense en tercer lloc en 52 punts, quart, tancant zona de promoció, l'Alcúdia en 47 punts. I a la banda de baix queda el Mercadal amb 21 punts, un manco el Collerense, colista el Petra en 10 punts. En quant a la regional preferent, jornada 25, amb els següents resultats: Inter-Manacor 0, Andràs 0, Sombarí 1, Avance Llubit 2, Cardesà 0, Alaró 0, Morense 4, Llosetense B 1, Solla 3, Independiente 0, Recreatiu Victori 3, Atlètic Rafal 1, Sant Jordi 1, Campos 1, Gènova 3, Port de Solla 1, Xilvar 1, Sineu 2 i Rotland Molinar 1, La Unió 2. La classificació queda de la següent manera. Líder el Solla amb 61 punts, 46 pel Morense, 43 Sant Jordi, 42 Andratx, 39 per Rotland Molinar i Inter-Manacor, un manco tanca zona de promoció La Unió en 38 punts. I a la banda de baix, Cardesà de 8 punts, 16 per l'Independiente i 14 colista el Llosetense B. Visita las modernas instalaciones de Citroën Inca con área infantil, Zora Confort, 55 años a su servicio. Profesionales muy cualificados les atenderán y aconsejarán el mejor modelo Citroën para satisfacer sus necesidades, sin olvidar el mejor servicio multimarca en su taller. Sáez Torrents, Citroën Inca. I el partit que vàrem poder enregistrar d'aquesta tercera divisió va ser el que va enfrontar en el Ferriolense i Unió Deportiva Ibiza d'Àlex Calero i Toni Amor. Victoria contundente del Ibiza en Son Ferriol por 0-4 en un partido dominado de principio a fin por los de Toni Amor. Empezó avisando el conjunto ibicenco con este disparo lejano que obliga a intervenir a Pau Núñez. El ferriolense también tuvo la suya para abrir el marcador con este tiro de Rubén dentro del área, aunque acaba lanzándolo al portero en una de las pocas ocasiones que iba a finalizar el cuadro de Son Ferriol. El partido de este sábado sirvió para que debutara el nuevo fichaje del Ibiza, Mateu Ferrer, y solo tardó 20 minutos en estrenarse de cara a la portería. El 9 hizo el primer gol del partido y encarriló las cosas para el equipo visitante. A pesar de alguna llegada del ferriolense, el equipo ibicenco fue de menos a más y puso más tierra de por medio justo antes del descanso con este gol de Cristian Terán, que conseguía batir al portero con la pierna derecha dentro del área para hacer el 0-2. Era el minuto 37 de partido. En la segunda parte se repitió el guión de los primeros 45 minutos y el Ibiza fue dueño y señor del partido. A los 7 minutos de salir de los vestuarios, Cristian Terán firmó el 0-3 y su segundo gol de la tarde con una gran jugada individual que sentenció las opciones del ferriolense. El jugador consigue deshacerse de hasta 4 futbolistas para hacer el que fue el mejor tanto del partido.
y le debieron de saber a poco esos 2 goles porque estuvo a punto de firmar el hat-trick con este disparo fuera del área. El balón buscaba a la escuadra, aunque el portero del Ferriolense consiguió evitar el gol con una muy buena estirada. La recta final del partido se tradujo en una posesión muy alta por parte visitante y que acabaría con el cuarto y último gol de la tarde con la firma de Sergio Cirio, que recibe dentro del área y define con habilidad para cerrar el marcador. En el tiempo de descuento estuvo cerca de hacer el quinto el Ibiza para marcharse con una manita, pero el remate en esta falta directa lo acaba salvando el meta local. Esa iba a ser la última jugada del encuentro antes de que el árbitro decretara el final del Ferriolense 0, Ibiza 4. Sí, bueno, la primera parte, pues bueno, el Ferriolense ha salido apretando mucho, intentando presionarnos arriba, siendo muy agresivos, sobre todo en las disputas, y nosotros, pues bueno, poco a poco hemos intentado meternos en nuestro partido, en un campo en muy malas condiciones, seco, bueno, no se había regado. Y todo eso a nosotros en teoría nos podía afectar, pero bueno, a la larga pues hemos impuesto nuestro juego y yo creo que así como ha ido creciendo el partido en minutos, hemos ido creciendo nosotros en juego y en oportunidades, y al final yo creo que, bueno, que el resultado es justo y mi equipo ha hecho un gran partido i ha sido superior en todo momento. Victòria contundent dels homes de Toni Amor, que en l'empat del Mallorca B tornen a liderar aquesta tercera divisió en una lluita que pareix de dos, veurem si el Poblense és capaç de retallar distàncies i hi ha més emoció de cara al final de Lliga. Bé, Gavi, no sé, vent un equip d'aquestes característiques com la Unió Deportiva Ibiza, on tots són figures, molts jugadors han jugat a equip professional i són de fet professionals, ara a un equip de tercera, no sé com ho veus, si és molt desvirtuant d'una tercera divisió o creus que sempre ha d'haver qualque equip que pugui marcar les distàncies? Jo crec que amb aquest resum de 3-4 minuts i un equip ben plantat com sempre està el Ferriolense, s'ha vist que l'Eivissa és un equip d'una categoria superior. A més, ara amb aquest fitxatge, Mateu Ferrer ja ha moat, no sé, jo veig que seran campions, si el Mallorca bé no li compliquen poc les coses, seran campions. A la ronda preferent, ara ho xerrem un poc més tard. No sé si te trobes aquest equip que marca les diferències o sempre ho dèiem, és una categoria molt igualada. Si passa més desapercebut aquesta figura com enguany tenim el Solla, que pareix més destacat, però també se li pot agafar una mica i que perdi qualque partit. Sempre ha estat més igualada. El Solla és un gran equip, s'ha vist la primera volta ha estat impressionant i, clar, si no aguanta aquest ritme, està clar que li retallaran punts, però per jo és el millor equip de la categoria, no només per jugadors, sinó com a bloc, i serà difícil que perdi, sobretot a casa seva són molt forts. I si s'asseguren aquest punt dins casa seva, la Lliga també la tenen dins la butxaca. Entrant, de fet, ara a la regional preferent i precisament veurem el resum d'aquest partit entre Sant Jordi y Campos. Empate a 1 entre Sant Jordi y Campos en un partido que se decidió principalmente desde los 11 metros. Solo se cumplían 4 minutos cuando llegó la primera acción clave del encuentro. En esta caída dentro del área de Sergio Guerrero, el árbitro señala penalti. El propio jugador coge el balón y convirtió el disparo para hacer el primer gol del partido nada más empezar. Y tan solo 5 minutos después iba a ocurrir lo mismo, pero en el otro área. Una nueva pena máxima, esta vez a favor del Campos, que Jaime Muth se encarga de transformar en el 1-1 para igualar el partido. Durante la primera parte se vieron pocas ocasiones de peligro y el balón estuvo disputado, sin que el partido se desequilibrara para ninguno de los dos conjuntos. Destaca este disparo lejano que bota con peligro y tiene que repeler el meta local. Imágenes ya de la segunda mitad, donde el Sant Jordi fue adquiriendo protagonismo con el paso de los minutos. Aquí Sergio Navarro desaprovecha una buena posición dentro del área y la manda arriba. A balón parado también lo probaron los de Gabriel Llull desde los dos costados, aunque estuvo acertado Toni Mas para evitar que se adelantaran los locales.
Más ocasiones, esta de Jordi Vila, que no acierta con la pierna izquierda y su disparo es defectuoso. En este lanzamiento de falta iba a finalizar el encuentro. En un balón dividido, el portero del campo saltó para hacerse con el esférico, pero choca con un jugador y tiene una muy mala caída y tiene que ser atendido. Ya con el tiempo cumplido, el árbitro decide acabar el partido y señala el final del Sant Jordi 1, Campos 1. Bueno, la nostra situació no el dono per bo, però així com ha estat el partit sí que el dono per bo perquè avui no hem estat massa encertats i donem per bo els punts. Empat 1-1 entre Sant Jordi i Campos. Gavi, no sé si és un resultat d'aquest que està en la zona dalt, que no sé si ha estat sorpresa arribar d'aquesta primera regional a la regional preferent i estar a la zona alta, i de moment coquetejant-hi i mantenint-se. Sí que és vera que des que hem començat la lliga estem en joc de lligueta, però el que estic més content és que de l'anada dins Campos, que nos van dominar tot el partit, a la tornada, que ha estat dins que nostra, i nosaltres hem dominat de principi fins a la final pràcticament el partit, doncs aquí veus un pot de millora. Que potser farem menys punts que la primera volta jugant un poc millor, pot ser, però l'evolució se veu a simple vista. No sé si s'ha pogut veure bé a les imatges, però una primera part una mica més igualada, el Campos sí que va arribar una mica més, però una segona, on el Campos pràcticament ni se va acostar a l'àrea en tots els 45 darrers minuts, i un Sant Jordi que sí que ho va intentar, però tal vegada en els darrers metres se va quedar una mica que no sabia ben bé què havia de fer en la pilota. El Campos a dalt té grans jugadors, ha fitxat en Manolo, en Jaume Mur, són grans jugadors de preferent, i clar, nos creaven perill quan arribaven, però a la segona part sí que és vera que els van embotellar i van tenir de tots colors, però la boia no va voler entrar i no van quedar en l'empat. Una curiositat d'aquest partit, ho podem veure a les imatges, és els uniformes dels dos equips. Vosaltres de vermell i negre i el Campos de negre i vermell amb mitges blanques. No sé si aquesta discussió la vareu tenir en Sarbi, si va ser una cosa que comentàssiu o si va quedar així i no va passar més. Li varen comentar a Sarbi, no és lògic que el Campos vagi vermell i negre i vengui negre i vermell a jugar contra nosaltres, que anaven de mateixos colors, i li vaig dir al delegat que li digués a Sarbi que nosaltres li deixàvem els calçons blancs o el canviador, el que volguessin, però Sarbi va dir que no se confonien els colors i van jugar així. Una curiositat de sempre veure que colors tan iguals, canviant sorda, se pugui jugar un partit que pot haver confusions. I precisament una jugada que veiem, que és un poc desafortunada aquesta jugada amb una agressió, se podria dir, d'un jugador del Campos, no sé si també el tema de les confusions pot entrar a no veure bé com acaba de ser la jugada. No sé què opines. Sí, m'agradaria pensar que no va veure l'agressió pels colors. Perquè estem molt a prop Sarbi, si imatge en el resum se pot veure clar, però no passa res. A pitch fallen cap a una banda, a pitch fallen cap a l'altra i no entrem en aquestes polèmiques. Ho hem vist abans en el resum, en els resultats i la classificació, i ho comentàvem ara fa un momentet, el Sant Jordi situat a la zona de dalt, de moment tranquil, per lo que se veu, anant sumant. No sé què creus que passarà en aquesta, ja entrant a la segona volta, on els equips ja se coneixen molt bé, aquesta sorpresa d'un Sant Jordi recent ascendit de cada vegada passa més a segon pla, perquè ja tots se coneixen, i ara vendran els partits de bon de veres. Estem veient que els tres darrers sí que estan una mica més despenjats, però veiem que si hi ha descensos de segona B, pot fer que els que ara estan en una zona tranquil·la no ho estiguin molt a les pròximes setmanes. Ara aquests dies s'han xerrat de si baixen 3 de segona B, baixen 6 de preferent. A dia d'avui, si acabessin la lliga, el Jubí, que està a 5 punts de la lligueta, hauria de descendir. És un poc preocupant aquesta situació per als equips de preferent, però nosaltres estem en una situació amb 43 punts,
que al final potser seran un parell més per la salvació, però que jo crec que haurien de fer-ho molt malament per no fer aquests 4 o 5 punts que ens resten per estar tranquils i per poder jugar partits de tu a tu, fora complexes. Ara ja sabem com és el preferent, ja coneixem els equips. Vam acabar la primera volta i vam dir ostres, pues si estem allà dalt tampoc no són tan dolents. I no l'hem cregut un poc i ja jugam fora complexes. Ha estat una sorpresa per vestuari? No sé si personalment a tu també t'ha sorprès la situació, però si el vestidor que venia de primer regional s'ha vist en la sorpresa i ara s'ho creuen o ja tenien clar des d'un principi que podrien tenir opcions d'estar a la zona de dalt? No lo creiem. No lo creiem ni nosaltres ni crec que ningú, honestament. Els jugadors, ara ja sí que és vera que jo el primer també hi crec que si seguim fent les coses un poc bé, doncs podríem fer lligueta. Per això els jugadors també ara hi creuen un poc més, però en principi sabien que haurien de lluitar molt per aconseguir 40 punts, 45. Al final ja tenim mantes davant d'hora. I arribant a una lligueta, la directiva s'han començat a xerrar una mica de que si vos trobeu en aquesta situació, què fareu, si intentaríeu, per què no, un possible ascens a tercera, si disfrutar de disputar una promoció d'ascens. Com ho marcaria la directiva? Hombre, jo la lligueta crec que se jugarà, encara de quedant de ser primer, perquè això no implica res ni per al club ni per ningú. I després ja si pugéssim, ja això ja és cosa del club, jo aquí ja no m'hi fic, nosaltres haurem fet la nostra feina, haurem mirat de quedar el més alt possible, després el club que prengui les decisions que trobi oportunes perquè sigui el millor per a ells. Un Sant Jordi que ja te coneixen bé com a entrenador, perquè fa 4 anys que entrenes, un any, si no m'equivoco, a Sant Marí i 3 consecutius a Sant Jordi. Ja el manco marcant el teu estil de joc i ja els jugadors te coneixen bé. Sí, ja començo a estar un poc cansat d'allò. Ja sempre els llegim i estan un poc ja... Però bé, m'aguanten i mirant d'arribar al final tots junts i remant cap allà dalt. Quan vos vareu trobar en l'ascens preferent, quina idea se te va passar pel cap? No sé si volies canviar molt el teu estil de joc, si ja t'havies començat a estudiar un poc els rivals que te tocarien. Com vas planificar el dia després de l'ascens? Pues, per planificar, vàrem xerrar de que s'haurien de lluitar cada partit tots els balons, haurien de córrer més que mai, més que primera regional, les ajudes mai haurien de faltar i el compromís. I mirar de treure el carro i salvar-nos. Això va ser el primer que vam xerrar. No vam xerrar en cap moment de lligueta i és que quasi mai xerrant de la lligueta en el vestuari. Si a casa anem xerrant del partit següent i per ahir tòpic, però és que no ho xerram en això. Hem pogut xerrar en el programa de ràdio La Roqueta Balear avui a la baixa amb en Sebastià Generes, entrenador del Gènova. El Gènova que està en una situació que ho comentàvem ara fa un moment. Tenir la zona de promoció a 4 o 5 punts, però és que el descens també el tenim a 4 o 5 punts i ens ha afegit que en els descensos de segona B a tercera encara tots aquests equips que estan en aquella zona intermitja baixa pot ser preocupant les pròximes setmanes. No sé si comprens la situació que està al Gènova i com se pot planificar un equip que ara mateix té la mateixa distància una promoció d'ascens o un descens. Bé obligat o bé per descens oficial dels tres darrers. Són situacions complicades, però si xerrant del Gènova, de 5 partits crec que n'ha guanyat 4. Ara ha fitxat en Andrés Norte del Ferrolense, és un gran reforç per a ells i crec que estan sumant de 3 en 3, mentre els partits d'Incampos que varen perdre, però a més la dinàmica és boníssima i crec que estan a 2-3 punts de ficar-se a la lligueta. No veig... És que si hagués d'apostar qui és que farà lligueta no sabria què dir. No veig un Somberí fora lligueta, no veig un Xilvà fora lligueta, un Rafal.
no sé qui és que sortirà d'aquests jocs. Són molts, hauran de quedar molts equips que se'ls dona per fet, o a principi de temporada se'ls donava per fet, que farien lligueta, com el propi Campos, que tothom a principi de temporada era un dels clars candidats a quedar a zona de promoció, i estan lluitant per no descendir a una zona que ara de moment estan fora, però el que han dit, per culpa dels descensos de segona B, podrien quedar tocats. Ha estat un bon tema ara amb el tema dels fitxatges. Vosaltres sou un equip de Palma amb una competència a nivell territorial molt grossa. Dins tercera teniu el Ferrolense, el Son Cladera, el Preferent, l'Atlètic Rafal, el Gènova, vosaltres mateixos. Com se fa a principi de temporada, i més un equip que ascendeix a Preferent, per configurar una plantilla, tenint ja una base de l'any passat, però volent complementar amb unes peces, tenint tota aquesta competència, tant de tercera com de la mateixa categoria? És molt difícil, t'has de guanyar jugador, l'has d'intentar convèncer d'algo, i la veritat que és molt complicat, sobretot a Sant Jordi, perquè és el que tu dius, hi ha molt d'equip de Palma Preferent, de tercera, després dius, ja per anar a Sant Jordi vaig a Campos que me donen 100 euros, 150 euros, o vaig a Santanyí que me donen 200, i a mi són respostes d'aquestes, però bueno, molts després se decideixen perquè confien i aposten per venir amb tu i te quedes amb això. Ara va debutar en Jordi Vila, que havien operat els lligaments i estem contents perquè és un gran jugador que nos pot ajudar molt, i va debutar i a menys si ara no reforça un poc en la zona d'atac. Has hagut de tocar moltes portes en l'estiu o les poques portes o les portes que has hagut de tocar el jugador t'ha dit que sí per venir al Sant Jordi? I a Pit diuen que sí i després te diuen que no. I de què diu, bueno, doncs creem un altre. I t'has d'esmerar molt per aconseguir que un jugador vengui, sobretot a Sant Jordi, fora a cobrar, perquè ningú cobra res, al revés. Se gasten la benzina de Palma per venir a entrenar, els temps, i s'ha d'agrair, i que després el compromís que tenen, perquè si falla qualcú és perquè fa feina o perquè està lesionat, tots estan complint, no ara, sinó ja els 3 anys que es diu que hi ha, d'això no me puc queixar. I ja a la darrera, què li espera en aquest Sant Jordi, a les pròximes setmanes, i a on creu en Gavi Llull que acabarà aquest Sant Jordi a final de temporada? És molt complicat, però estem pronòstics. Ara anant d'import de Solla, és el pitjor rival que no es pot tocar ara mateix, no? I on acabarà el Sant Jordi? Si anem per una mitjana de punts que hem fet fins ara, està clar que no han sortit en tot l'any, seria no difícil, perquè estem xerrant de 5 punts, 2 partits, però sí que poden sortir clarament de la lligueta. No seria cap fracàs, perquè ho dic clarament, no seria cap fracàs, el nostre objectiu és salvar-se i si aconseguim una lligueta ho celebrarem, però amb tranquil·litat. I si, ja t'ho dic, la mitjana de punt, el pronòstic seria quedar allà. I de Gavi Llull, entrenador del Sant Jordi, moltes gràcies per venir fins aquí, fins a Canal 4 Televisió, en el programa Fora de Joc, especial tercera divisió regional preferent. Moltes gràcies. I fins aquí, senyores i senyors, ens despedim d'aquesta especial tercera divisió i regional preferent. Els convidam que el proper dilluns tornin a estar pendent de Canal 4 Televisió a partir de les 9:30 amb tot el resum de segona divisió B amb Juan Antonio Bauzá i els seus tertulians, i a partir de les 11 amb una nova edició d'especial tercera divisió i regional preferent. I també recordar-los el programa de ràdio dilluns, dimecres i divendres, dilluns i dimecres de 7 a 8 i el divendres de 5 a 7 a Sarroqueta Balear a Canal 4 Ràdio. Tinguin molt bona nit i fins dilluns. Descanshop, su especialista en sofás, colchones y decoración, patrocina este programa.